El 1958, Robert Schuman, un dels pares d'Europa, es va convertir en el primer president de l'Assemblea Parlamentària Europea. Han passat 50 anys i avui Europa i l'Eurocambra influeixen més que mai en la nostra vida i en el futur dels nostres pobles. Benvinguts a Europa 50. El Parlament Europeu ha demanat l'alliberament incondicional i immediat de tots els segrestats per les FARC. La resolució ha estat aprovada gairebé per unanimitat i demana que es doni prioritat als malalts. Aquí és inevitable pensar en Ingrid Betancourt, segrestada per les FARC des de fa 6 anys i que en l'actualitat es troba en un estat de salut molt precari. França va enviar fa poc un avió amb equipament sanitari d'emergència amb l'esperança que les FARC alliberessin Betancourt i pogués rebre així l'atenció mèdica necessària. No hi va haver sort i les principals ciutats del país es van tenyir de manifestacions demanant-ne la llibertat. Segons els eurodiputats, són les FARC les responsables de dur a terme aquest alliberament per decisió unilateral o, si no, amb un acord d'intercanvi humanitari urgent. La Crida, un cop més, està feta. L'estiu està a les portes i amb l'arribada de la calor també arriben els viatges a la platja. Són milions els europeus que cada any escolleixen destins de costa per fer vacances. Prendre el sol és una de les activitats preferides i saber quina crema de protecció solar triar, una decisió important per a la nostra salut. Gràcies a la Unió Europea, ara és més fàcil fer aquesta tria que abans. Entrem en una botiga per comprar crema solar. Quin escollir? Gràcies a l'ajuda de la Unió Europea, les etiquetes dels productes de protecció solar són avui més clares que mai. S'han acabat les grans frases tipus protecció total. Preneu nota. Els productes de protecció solar es divideixen en tres categories: baixa, mitjana i alta. Aquestes tres paraules estaran ben resaltades en l'envàs, cadascuna amb la seva numeració corresponent. Per a pells normals, la Unió Europea recomana una protecció mitjana aplicada amb regularitat. D'altra banda, també hi ha una quarta categoria, la de protecció molt alta. Aquí entren els productes amb un més 50 a l'etiqueta. Val a dir que, segons la Unió, aquest últim tipus no augmenta la protecció contra les cremades en una pell normal. Recorda, és millor aplicar-se protecció amb regularitat. A més, hi ha un altre factor a tenir en compte a l'hora d'escollir la crema. Els rajos ultraviolats del sol poden ser de dos tipus, A i B. Els UV són els responsables de l'envelliment de la pell i del risc de patir càncer de pell. Els UVB són els responsables de les cremades i que la pell es posi vermella. Gràcies a la Unió Europea, els productes han de protegir contra els dos, però recordeu el següent: cap producte protegeix completament contra el raig UV. Si voleu saber quina protecció contra aquesta radiació dona el producte, només heu de dividir entre 3. Amb la normativa de la Unió, si per exemple un producte és de factor 30, significa que té una protecció 10 contra el raig UV. No oblideu que els productes de protecció solar només són una de les maneres per protegir-se del sol. Evitar l'exposició entre les 12 del migdia i les 4 de la tarda, portar roba com gorres i ulleres de sol i, sobretot, evitar que les criatures s'exposin directament a la llum solar són altres consells que heu de tenir presents. Fins aquí el programa d'avui, però si ens voleu tornar a veure en aquest o en d'altres programes, busqueu-nos a internet, en concret a l'adreça molatv.cat. Fins la propera, europeus!